Na Martina aprofita la caminada pel camí de cavalls per anar recollint tàperes, així com ho ha vist fer a casa seva des de fa 30 anys. És amb la tradició que ha après a preparar-les per poder vendre-les després. A pesar que es poden conrear, les prefereix silvestres, les que neixen a les roques i devora tot el Mediterrani. Les de Menorca, però, es diferencien de la resta. M'imagino que és per l'esclima. Esclima i la terra, perquè les que es fan a la cara nord de l'illa agafen molt de vent de tramuntana i, clar, la saladura de la mà i la conjunció que es fan a dins de la roca els dona aquest gust i aquesta textura. Quan la bossa és ben plena, en Pere, el seu germà, comença tot el procés perquè siguin bones per menjar. Primer les deixa a la gelera perquè refredin. Després s'han de cobrir d'aigua amb sal durant una setmana. Aquí ja han canviat de color i ja no són tan verdes com les que s'han collit al dematí. Finalment, després de passar-les per aigua, omple els pots i posa també vinagre. Una vegada s'han etiquetat, només queda que reposin al manco 5 setmanes. Són bones per acompanyar i també per fer salses. Té una demanda bastant gran, sobretot si estiu, per posar amb ensalades i per fer salses fredes. És un producte que sí que té molta sortida. Hi ha hagut anys que n'han recollit molt, a lo millor entre 700 i 800 quilos, una cosa així. La temporada de recollida varia segons la calor. Enguany s'ha avançat unes setmanes i a mitjans de maig ja varen començar a collir-les. Durant els quasi 3 mesos que durarà la campanya de tàperes es recolliran d'haver 700 quilos que comercialitzaran a les illes i també a la península.